Moltes gràcies, Ramon. I ara sí que us dirigiré jo unes paraules com a alcalde de Molins de Rei. Primer de tot, dir-vos que per mi és un honor, una gran responsabilitat, i sento un gran agraïment per tothom que ha fet possible que jo torni a haver estat escollit alcalde de Molins de Rei. També comentar que, com s'ha fet en aquests últims 4 anys, això és un lideratge conjunt de dues forces polítiques, però també, com us podeu imaginar, dues persones que ho han fet possible, que som el Xavi i jo mateix. També, primer de tot, el que vull és agrair a tota la gent que va participar el passat 24 de maig a les eleccions per escollir els 21 regidors i regidores que avui ens assentem aquí, i el que sobretot us vull donar la benvinguda en aquests 4 anys de molta feina per treballar en positiu per Molins de Rei. Per tant, primer de tot, moltes gràcies i benvinguts i a treballar. Serem un sistema democràtic on com més gent voti i més participi, més forta serà la nostra convivència. I hem d'estar contents que en aquestes últimes eleccions municipals es va incrementar també el nombre de gent que va anar a votar. Per davant tenim 4 anys de responsabilitat on ens toca treballar tots junts per millorar la qualitat de la nostra vila i per fer avançar Molins de Rei. Això és feina de tots i no només del govern municipal. I això és la manera de continuar la voluntat de popular expressada el 24 de maig. I en això, en aquesta feina de treballar tots junts, ens hi trobareu, sempre. Les eleccions municipals celebrades el 24 de maig han donat com a resultat que el partit més votat sigui Convergència i Unió, la qual tinc l'honor d'encapçalar, i sobretot vull donar les gràcies a tota la gent que va confiar en nosaltres i dir-vos que no us fallarem i estarem a l'alçada. La segona força més votada va ser el Partit dels Socialistes de Catalunya, i per tant les dues formacions que hem governat aquests últims 4 anys, la vila, hem obtingut encara més força i més representació popular que en l'anterior mandat. Per això nosaltres hem entès i hem interpretat aquesta expressió popular feta per la gent que el més convenient per la nostra vila era tornar a fer el pacte de governabilitat que hem demostrat que ha fet avançar Molins de Rei. A més, hem tornat a fer un sol govern format per 2 forces polítiques i un sol govern de, fins ara, 10 regidors i a partir d'ara amb 11. Això és molt important perquè sempre aquests punts, quan arriben a aquests punts, molta gent ho posa en dubte i hem demostrat que això realment pot ser una realitat. Un cop més, la formació d'un nou govern que s'ha basat en la generositat i que vull agrair personalment en el Xavi Paz, la seva capacitat de feina i de prioritzar sempre els interessos de la vila i la nostra entesa personal, que és el que ha fet possible aquests 4 anys de govern, però sobretot és el que farà possible 4 anys més de govern, on indiferentment de qui ostenti l'alcaldia, el govern i les decisions són sempre totalment compartides. I així és com ha estat i com seguirà sent. Com ja he explicat, la meva valoració del nou pacte de govern és que, i li vaig explicar així al Xavi, és que hem tornat a fer un molt bon pacte de govern, que qui guanya és Molins de Rei. Dit això, és també la nostra voluntat mantenir un diàleg obert i constant amb la resta de grups polítics que conformen el consistori, doncs interpretem que el diàleg i la cerca del consens i acords amb els diferents grups polítics en representació municipal han de continuar sent un estil i una actitud de govern de la vila com hem tingut, i assumeixo el compromís de fer-ho encara amb més força. Aquí sí que vull aprofitar per comentar algunes qüestions que heu dit alguna de les forces polítiques, que crec que és bo que en parlem. La primera, Molins Camina, l'Anna, heu dit molt coses i especialment ens tindreu al costat i treballarem, i crec que podem fer moltes coses amb tot el que té a veure amb els desnonaments i les polítiques d'habitatge. Però dit això, sí que és veritat que en l'àmbit de les guardioles justament ens ha de servir per poder resoldre des de l'àmbit de l'habitatge públic i de les polítiques públiques d'habitatge el cobrir les necessitats d'aquestes persones que més necessiten habitatge a la nostra vila, especialment la gent gran i la gent jove. El portaveu de Ciutadans, també comentar-li, també agraït de que disposats tots a treballar, però sobretot en aspectes que deien, seguirem avançant en molts aspectes, però hem de ser conscients que en punts que vostè ha donat èmfasi, com el de reactivació econòmica, hem de seguir avançant, però Molins de Rei, en aquest àmbit, som líders de no només del nostre entorn, sinó també de Catalunya. Per tant, hem de seguir avançant, però no equivocant-nos el camí bo que portem fins ara. A Esquerra Republicana, dir-li, jo estic molt clar que tenim un alcalde independentista i que el govern és un govern de progrés i progressista i que està format per majoria de regidors d'Esquerra i Centre Esquerra. Per tant, els objectius que dèiem, per mi,
es compleixen. Dit això, el que sí que segur que hem de seguir treballant és per millorar totes les condicions socials de tothom. Si vostè creu que hi ha persones que en aquests moments estan passant una situació molt complicada, hem treballat molt temps tots conjuntament a través del Consell de Seguiment de la Crisi i amb totes les entitats també de Molins de Rei, jo crec que hem fet molta feina, però en tot cas no hi hagi ningú que estigui en una situació d'absoluta misèria. En tot cas, el que hem de ser capaços, com molt ben han dit vostès, és de treballar per poder-ne crear més. I sí que sàpiga que s'ha basat aquest govern, el que s'ha basat sobretot aquest govern i s'ha caracteritzat alguna cosa aquest govern i aquest alcalde especialment, és en estar al carrer i escoltar a tothom. Dit això, entomem-lo de la comissió de seguiment, però que mai hi ha hagut fins ara, com en el mandat anterior, tantes taules, tantes negociacions i tantes possibilitats de poder fer seguiment absolutament de totes les obres importants que s'han fet. Dit això, també hi ha una cosa que es diu ple municipal, que és on estem representant dels 21 representants de tots els electes i on hem de seguir treballant. A la CUP estem a disposició per tot, per escoltar i intentar aplicar tot allò que creguin, però també dir, tots hem d'estar disposats a escoltar i a cedir, perquè si no, no serem capaços d'avançar. Nosaltres escoltarem les seves propostes, intentarem tirar-les endavant, però nosaltres també esperem que escoltin les nostres i donin suport a aquelles que siguin millors per Molins de Rei. No només que siguin les que compleixin fins a l'última coma les que vostès proposen, perquè també tenim moltes coses que faran millorar Molins de Rei. Esperem que també amb les mateixes ganes que nosaltres mirem les seves, mirem les nostres. No només no tocar res. Dit això, la clau, i estic totalment d'acord, la clau per tirar endavant això és l'estima per Molins de Rei, l'estima per la gent, voler tirar endavant la vila i ajudar qui més malament ho passa, i amb la valentia i el coratge que caracteritza els que normalment estem al govern i mirem de tirar endavant. És molt més difícil estar aquí que no pas estar allà, perquè el coratge per mi es demostra estant sentat al govern. I per continuar, dit això, per tant, a nosaltres els que ens comprometem és a tenir una actitud oberta, flexible, generosa i sobretot responsable per tal de sumar a l'acció de govern la resta de sensibilitats i opinions de tots els que esteu avui aquí sentats. Però perquè hi hagi entesa, com molt bé també ha dit el Xavi, les dues parts han d'estar, diguéssim, amb ganes de realment d'escoltar i de cedir. Perquè el que és molt estrany, perquè a vegades no hem hagut de sentir, que és que hagi de cedir justament el que representa la majoria de la població. Però en tot cas han de cedir les dues parts. Per tant, i també ens oposarem i tampoc no ens trobarem en aquells casos en què la gent el que hi hagin partits polítics que interposin els seus interessos partidistes i electorals per sobre dels de la gent de la vila. Aquí no ens trobarem. Dit això, Convergència i Unió i el PSC ens comprometem a treballar per mantenir, com hem dit sempre, l'actual nivell de serveis de la nostra vila i, si pot ser, incrementar-los. I sempre, sempre, sempre donarem especial prioritat a aquells que tenen a veure amb una vila cohesionada, amb una societat cohesionada i on imperi la justícia social. Per tant, intentarem treballar amb incrementar els serveis, els equipaments i els espais públics de la vila. Com ens hem compromès a fer un pla d'acció municipal que treballarem entre tots per arribar a aquest consens, i sobretot amb línies de treball, que el que vull destacar és un pla de xoc en l'àmbit de polítiques socials, amb noves ajudes especialment per col·lectius més vulnerables, a la gent gran, el de les famílies amb menors de 16 anys al seu càrrec, fer més habitatge social, com hem parlat, i estar al capdavant en polítiques antidesnonament, fer més plans d'ocupació propis, incrementar els ajuts a les empreses que contractin aturats, o seguir tota la línia justament de reactivació econòmica que hem sigut capaços de fer. Farem un especial èmfasi en les polítiques de transparència i de participació, però també en allò que ha sigut bàsic en aquest govern, que són la proximitat i la bona gestió econòmica dels recursos públics, perquè sense això el que després no es poden fer bones polítiques de cap tipus, i menys les socials. També ens comprometem a revisar el pla de participació i, si cal, de fer-ne un nou i de mirar tirar endavant un reglament orgànic municipal. Farem auditories ciutadanes, impulsarem processos participatius per aquells punts que siguin més estratègics per la vila i també mirarem de tirar endavant aquells reptes que fa temps que tenim sobre la taula i que entre tots hem de seguir tirant endavant, i ho farem de forma també consensuada, com és la reforma de la carretera, la millora del parc pont de la cadena o reformes importants d'espai públic de la nostra vila. Però sobretot seguirem tirant endavant allò que ja hem començat des d'aquest govern, que és acabar la rehabilitació de l'edifici del Molí i fer-hi la nova biblioteca, executar la tercera fase del Ricard Ginebreda, el nou museu municipal, posar en valor el Palau de Requesens i sobretot fer un nou pla d'equipaments que esperem poder-lo fer entre tots. Seguir apostant per una vila sostenible on es millori també la mobilitat i especialment el transport públic i les infraestructures com la pròpia estació de la Renfe, ja perquè es desenvolupi d'una forma correcta el barri de les Guardioles, perquè és l'últim gran barri de Molins de Rei i entre tots hem de treballar per encertar-la, que crec que estem en la bona línia, però ajudeu-nos també a fer-ho així, desenvolupar els barris de muntanya que fa 40 anys que ho tenim pendent, i
també tenim molt clar que hem de tenir la capacitat de fer bones polítiques en els àmbits com l'educació, la salut, els esports, la cultura o la gent gran, i en això tenim grans apostes, com fer el pla de salut, apostar més per l'anglès, acabar tots els equipaments esportius, fomentar la producció cultural de la nostra vila o donar sobretot més serveis a la gent gran, que serà una de les nostres prioritats aquests 4 anys, i sobretot mirar de mantenir en la zona el possible més places residencials. I per anar acabant, Molins de Rei ha esdevingut en els últims anys líders en polítiques socials, en reducció de l'atur, en polítiques d'emprenedoria i en defensa dels drets nacionals. Gràcies a la força que ens heu donat en aquestes eleccions, continuarem en aquesta línia i encara la millorarem. També vull afegir que venen moments transcendents pel futur del nostre país. Si la majoria de la gent de Catalunya volem, començarem un camí que ens pot portar a la llibertat nacional i a la independència en breu. Això comença el 27 de setembre. I l'Ajuntament de Molins de Rei, com sempre ha fet, sempre estarà al costat de la forma de pensar majoritària de la nostra població. Estarà sempre al costat dels processos democràtics que donin la paraula al poble de Catalunya per autodeterminar-se. I anirem sempre en contra de tot allò que ho vulgui impedir. Agraïments finals a les 3.173 persones que van confiar en Convergència i Unió a les últimes eleccions, a la gent de Junts fent Molins de Rei, a la gent de Convergència de Molins de Rei, al grup municipal i a la gent del Partit Socialista de Catalunya, especialment, com he dit abans, el Xavi, amb qui governarem els propers 4 anys. També als regidors que han estat fins ara governant amb nosaltres, i especialment a la Mònica, a l'Esteve i al Joaquim. Els meus amics, a la meva família, als meus pares, a la meva germana, a les meves nebodes. Avui no m'allargaré tant com l'altra vegada, Georgina, només faltaria a la meva dona, a la Georgina, que ho sap que ho és tot per mi, i a la Júlia, que porta 6 mesos que no està podent gaudir gaire de mi, i això també espero poder-ho fer en els propers mesos. Per acabar, estem en moments de crisi que afecta a moltíssima gent de la vila, i en aquest temps hi hem estat treballant, però ens comprometem a fer-ho encara amb més energia i més força, perquè és la nostra prioritat. Hem demostrat tenir la capacitat per gestionar l'Ajuntament posant-lo al servei de la gent que més ho necessita i alhora millorar la vila. Ara tenim més força, més il·lusió, més experiència, més coneixement i capacitat que abans. Gràcies a la gent que ha confiat en nosaltres, també tenim encara més recolzament democràtic per poder-ho tirar endavant. Per això, amb més determinació que mai, seguirem donant el millor de nosaltres mateixos per la vila que ens estimem. Visca Molins de Rei i visca Catalunya.